m'ha perdut amb els noms, sóc molt perdut. Puges pel costat de Caral amunt fins a l'aparcament aquell que s'ha de demanar permís per pujar amb el cotxe. Llavors puges a Puigmal, baixes a Núria, vas fent alguns pics de dalt, Nou Fons, Nou Creus, no sé què, tots aquells pics de dalt.